La música, el teatre, el cine, la tecnologia, l'esport i el lleure desperten el carnet jove. Seguim-lo? Primera parada, Fira Tàrrega. Els titulars del carnet jove, especialment els amants de les arts escèniques, poden trepitjar cada setembre l'espai creatiu de la Fira del Teatre. El carnet jove ens acompanya a la plaça Sant Felip Neri, escenari del Festival de Cinema Jueu. Es tracta d'una de les propostes compromeses pels titulars més cinèfils. Està bé que promocionin aquests actes, ja que normalment no es donen a conèixer coses així. Normalment veiem que hi ha grans pancartes dins de la ciutat i el carnet jove ajuda a que la gent vingui a veure coses diferents. Un cinema obert de ment vol dir que poden tractar-se tota mena de temes i un festival d'aquesta mena sempre tendeix a explicar-nos coses que normalment en un cinema comercial no s'hi veu. La película tiene un componente bastante abierto, bastante polémico, digamos, y bastante que te hace reflexionar. La gente joven tiene mucho más, digamos, apertura a ese tipo de idea, ¿no? A la tardor toca endinsar-nos a l'alternativa, el Festival Barceloní de Cinema Independent. És un festival molt xulo i he estat altres anys. Sempre que podem hi venim amb els col·legues i a més l'ambient és molt agradable, tot de gent jove i hi ha un espai molt ampli, ple de coixins i molt confortable per veure les reproduccions visuals que s'hi exposen, que són molt creatives la majoria. El carnet jove també ofereix descomptes en salons com el del Manga o el Trek and Walk. Nosaltres hem vingut al Saló del Manga amb el descompte del carnet jove, que l'utilitzem per tot, pel cine i els concerts, que és una passada. Jo també sóc usuari del carnet jove i l'utilitzo bastant a la meva vida quotidiana, em fan molts descomptes, pots anar a molts llocs i sempre sóc més rentable. A part tens moltes avantatges per anar a qualsevol lloc d'oci. Al Trek and Walk d'aquest any, els titulars del carnet jove tenim l'oportunitat d'aprendre més coses sobre el parkour. Vaig conèixer el parkour a base d'un vídeo fa molts anys, un vídeo que vam trobar per internet de casualitat amb uns amics. És una disciplina no competitiva, la qüestió és autosuperar-te. Descubrí el parkour y entonces descubrí el amor por el movimiento, por el desplazamiento. És com una metàfora, no? Tu tens uns murs, tens uns obstacles i el fet de superar aquest obstacle quan tens molta por, més que una barrera física, normalment són barreres psicològiques i quantifiques, és com la vida mateixa, no? Has de superar els obstacles, has de passar la por. El carnet jove ens acompanya també a la Fira Mediterrània de Manresa.
demostrant un cop més que la cultura d'arrel segueix ben viva. Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer, amb tu naixeré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, anirem a Pol Aeri els dos junts. Els joves que ens deixem portar pel jazz tenim una parada assegurada, el Volldam Jazz Festival. Al meu carnet jove li agrada la bona música com a mi. El meu m'ha portat a festivals de cine. El meu carnet jove m'ha portat al Saló del Manga. Jo l'he seguit a la Fira del Teatre.